Des de Secomsa hem iniciat ara tot un programa de conscienciació, unes campanyes de conscienciació sobretot pels alumnes de les escoles, però també s'ampliarà a les famílies i a associacions i altres entitats, perquè creiem que el reciclatge en origen és molt important per no generar tanta quantitat de residus. Als alumnes el que s'ensenya és que això, que es té que seleccionar la brossa, també que marxin amb la idea que aquí no barregem, perquè el que surt molt fàcil de dir és que perquè ens feu seleccionar si vosaltres ho barregeu tot, no, nosaltres aquí no barregem, al revés, les tres fraccions, paper i cartró, envasos de vidre i envasos lleugers, cadascú va al seu gestor corresponent i aquí a Secomsa solament recepcionem el que és el rebuig i el que és la matèria orgànica. M'ha agradat moltíssim, m'he divertit molt i per a mi el més interessant ha sigut veure com hem fet el compost i les activitats. Hi havia uns materials que eren residus i l'altre hi havia unes sabates, uns jerseis i teníem que adivinar què era. I ha sigut molt divert perquè hem après que amb plàstic podem fer teixits com per fer una sudadera i altres coses. M'ha agradat molt la visita d'avui. Nosaltres apostem moltíssim per la conscienciació, que vinguin, que vegin el que fem aquí, que coneguin què és el que es fa a Secomsa, que al fi i al cap és una empresa pública, és una empresa nostra, és de tots, tot el que puguem fer en origen a les cases, de reciclar els residus, de no generar-ne més, de pensar que tot el que fem ara no ho deixarem en un futur, creiem que és molt important, per això estem treballant ara molt amb la conscienciació de la ciutadania en general.